il·lusió que estigueu avui aquí. Però jo m'estic preguntant, l'escola ja s'ha acabat, no, fa estona? Què feu a l'escola un divendres a la tarda? Què heu vingut a fer aquí? A celebrar el teatre. A celebrar el teatre? No, Què feu un aniversari? Faig un aniversari jo? No, a celebrar el Dia de les Dones. A celebrar el Dia de les Dones? Quan és el Dia de les Dones? Oi. Avui? Molt bé, avui. I demà? També. I passat? També. Tots els dies? Sí. Molt bé, però el diumenge, festa grossa. Molt bé. I què més hem vingut a celebrar avui aquí? Ui, algú seguia per aquí que se va xivando, A 50... Que faig cara de 50 anys, jo? No? L'escola. Aquesta? Per això esteu aquí, per celebrar dues coses. Que les dones són poderoses i que l'escola també. Molt bé, doncs benvinguts i benvingudes i anem a veure què passarà avui. Sí? A veure, més preguntes perquè no penseu que aquí no anireu participant. Algú sap qui és Caterina, Albert i Paradís? Qui és? Una escriptora. Si és escriptora és que sabia escriure? Sí? I què escrivia? Escrivia llibres. Llibres, i contes, i coses. Molt bé. I Víctor Català qui és? És Caterina. Ella. Víctor és Caterina perquè s'havia posat un nom de noi i era una noia. Esteu segurs? Sí. No. Ui, jo penso que aquí... Era una dona. No, que m'han dit que era un noi. Era una dona. Era una dona, el Víctor. Víctor... Ai, no. La Caterina era una Mira, dona. un moment. Jo m'estic fent un embolic. M'estic fent un embolic entre Víctor i Caterina. Què us sembla si podem esbrinar? No podem esbrinar? Sí, jo sé. Que es faci el silenci. Era una noia, però és que en aquesta època només podia escriure llibres als nois. Doncs es va canviar el nom per un noi i per escriure llibres. Això és molt complicat per mi. Què us sembla? Si anem a veure si el que ens ha explicat aquesta noia, com et dius? Laia. A veure si la Laia i els que heu parlat ho heu encertat o no. Us sembla? Vinga, Jo comencem. també pensava. Mireu, fa molts anys, però mireu, molts anys, molts anys, en el temps de les vostres àvies. No, espera. De les besàvies. Espera, de les rebesàvies. Bueno, és igual, que fa molt de temps, les dones havien de ser dolces tot el temps. Havien de menjar sense deixar engrunes. Els seus vestits no podien tenir taques. I les seves veus havien de ser acaramelades. Explicaven boniques històries de contes i fades. I la Caterina pensava que les dones eren avorridíssimes. I el pitjor de tot és que ella és una nena. La Caterina hauria preferit ser un nen, ja que els nens podien embrutar-se, cridar, riure, jugar a futbol, estudiar a la universitat i sobretot, podien inventar-se i escriure històries i presentar-se a premis literaris, com ara els Jocs Florals per Sant Jordi. I resulta que a ella li encantava imaginar històries i escriure-les. També li encantava llegir tota mena de contes i llibres, però hi havia una cosa que no podia entendre. Tots els llibres estaven escrits per homes. No coneixia cap dona que n'hagués escrit cap. I sempre es preguntava, com és que cap dona no n'ha escrit cap llibre? No ho saps? És que les dones no escriuen? Tampoc. És que les dones no tenen imaginació? No ho sé. Tampoc. És que les dones no volen presentar-se a cap concurs literari? Tampoc. La veritat és que no en tenia res. Però va arribar un dia que va decidir preguntar-li al seu pare. Pare, vull ser un nen. Un nen? Caterina, no saps el que et dius. Sí, jo vull ser un nen. No vull ser una nena
fina i polida. Mira, no tinc temps per discutir. Tinc molta feina. Ves a jugar amb els teus cosins. I la Caterina no entenia per què el seu pare Lluís no comprenia perquè ser nena era tan avorrit. I va decidir anar a casa dels seus cosins per poder fer coses de nens. I caminant, pensant, quan de sobte van sopegar amb unes futbolistes. Miriam, Andy, las manos del balón. Andy, Miriam, sueños del campeón. Miriam, Andy, el fútbol es su pasión. Hay que marcar otro gol. Miriam, Andy, las manos del balón. Andy, Miriam, sueños del campeón. Miriam, Andy, el fútbol es su pasión. Hay que marcar otro gol. Què faig per aquí tan ensimismada? Ui, qui sou vosaltres? Nosaltres som Futbolistes! futbolistes. El meu pare Lluís diu que les dones no poden jugar a futbol, que tenen que cuinar, netejar, tocar el piano i no podem fer res més. Què dius? Nosaltres som noies i ens agrada molt... Salta! Tirar-nos per terra! Tirar-nos per terra! Embrutar-nos! Embrutar-nos! Xutar la pilota! I sobretot cridar... Gol! Ai, quina enveja! Com m'agradaria anar als vostres entrenaments i poder cridar GOL! El millor de tot és quan cridem GOL! No importa si guanyem o perdem, el més important és jugar i cridar GOL! Ens encanta cridar GOL! Pues li demanaré permís al meu pare Lluís a veure si em dona permís per anar a veure's els vostres entrenaments. Pues clar que sí, cada divendres, és divendres per la tarda, entrenem i us ho passem superbé. I sobretot cridem GOL! Miriam, Andy, las magas del balón. Andy, Miriam, sueños de campeón. Miriam, Andy, el fútbol es su pasión. Hay que marcar otro gol. La Caterina es va posar molt trista. S'imaginava fent de futbolista i cridant GOL! Havia de pensar com convèncer el seu pare Lluís perquè la deixés anar als entrenaments tots els divendres. Va seguir el seu camí cap a casa dels cosins i caminant, pensant, quan de sobte van sopegar amb un ballarí. Bailando, no paran de molestar. Tengo los huesos desencajados, tengo muy dislocado, pero el cuerpo muy mal, pero una gran vida social. Tu, on vas cap ensimismada? Tu, qui ets? Ballarí i vaig cap al ballet. Ballarí? El meu pare Lluís m'ha dit que els homes no poden ballar i que les nenes no poden estudiar, que només tenim que cuinar, tocar el piano, netejar i no podem fer res més. Per favor, hola. Jo sóc un home i m'encanta moure'm en elegants i fer saltirons mentre es faig. Un de toi, pille. El millor de tot és que ballar és molt divertit. I pots dir un de toi, pille. Fixa't quins moviments. Però el millor. Tarà! Ay, yo
Calla. Quan les nens i nenes em veuen no poden parar cap allà i saltar dient un de toi. Ai, quina enveja. Com m'agradaria anar amb tu al ballet i poder assajar amb vosaltres i poder dir un de toi i Doncs com vulguis, assagem tots els divendres a la tarda. Recorda, divendres a la tarda. Vine i junts farem un de toi i doncs li demanaré permís al meu pare Lluís a veure si puc anar a veure els vostres assajos. Molt bé, ens I veiem poder dir divendres que ve. un de toi. Ens veiem divendres que ve, t'espero. Vinga, adeu, au revoir. Bailando, bailando, y los vecinos mientras tanto no paran de molestarnos. La Caterina es va tornar a posar a córrer. S'imaginava fent de ballarina i fent... Un de toi i Havia de pensar com convèncer el seu pare Lluís perquè la deixés anar al ballet. Va seguir el seu camí cap a casa dels cosins. I caminant, pensant, quan de sobte van sopegar amb unes bomberes i un bomber! Som bomberes que venim de Palafrugell, amb la camisa bruta i el picotito. Som les bomberes que venim de Palafrugell, amb la camisa bruta i el picotito. Qui sou vosaltres? Nosaltres, bomberes. Bomberes? A mi el meu pare Lluís m'ha dit que les nenes no poden jugar amb foc Doncs nosaltres som nenes I i que ens no- encanta ajudar la gent. i que només tenim que estudiar, que només tenim que cuinar, tocar el piano i netejar, no podem fer res més. Doncs a nosaltres ens encanta ajudar la gent. Ens encanta sortir amb els nostres camins quan criden. Però és molt important que la gent, quan estigui en perill, sàpiga que algú els pot ajudar. Però tot és salvar les persones que criden. Clar, i a més, anem per totes les escoles explicant als nens que és molt perillós jugar amb el... Ai, quina enveja! Com m'agradaria anar amb vosaltres a ajudar la gent i poder apagar el foc! Doncs quan vulguis, nosaltres estem tots els dies de la setmana, les 24 hores, per ajudar la gent que ho necessiti. I cridin... Foc! Ai, li demanaré permís al meu pare a veure si puc anar amb vosaltres a ajudar la gent. Quan vulguis. T'esperem. Adéu, ui, que ens criden! Som les bomberes que venim de Palafrugell, amb la camisa bruta i el picotito. I la Caterina, novament, es va posar trista. S'imaginava fent de bombera i sortint amb el seu camió quan cridessin dir... Foc! Havia de pensar com convèncer el seu pare Lluís perquè la deixés anar amb les bomberes. I va seguir el seu camí fins que va arribar a casa dels cosins. Ja feia molta estona que la Caterina havia marxat a visitar, com ja sabeu, els seus cosins. Començava a fer-se fosc i el pare de la Caterina es va començar a preocupar. Què estarà fent la Caterina? Comença a fer-se tard i ja hauria d'estar aquí. Estic una miqueta preocupat. Sabeu què fareu? Aniré a casa de la meva germana a recollir-la. Així em quedaré més tranquil. Llavors es va posar l'abric i va començar a caminar cap a casa dels cosins de la Caterina. Pel camí es va trobar a uns futbolistes que jugant amb la pilota i anaven cridant Gol! Un ballarí que anava cap al ballet i que no parava de dir De toi. i també unes bomberes que corrien tot dient
Quan arriba a casa dels cosins de la Caterina, la veu rient com mai l'havia vist, jugant a futbol amb els seus cosins i cridant «Gol!», fent giragonses i cantant. Un, deux, trois, plié. I corrents amb una mànega d'aigua per tot arreu. Pac, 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 pac. La Caterina estava tota bruta, però estava preciosa. Estava guapíssima, és que estava feliç. El pare, mentre tenia el té amb la seva germana, va veure com la Caterina s'inventava i escrivia un conte que després llegia als seus cosins. Era un conte sobre històries màgiques, divertides, i on les nenes eren les pirates, les superheroïnes i, sobretot, les protagonistes. Quan es va fer de nit, el seu pare la va cridar per tornar pregades cap a casa i abans d'anar a dormir li va fer un petó. Caterina, aquesta tarda t'he trobat molt a faltar. Jo també, pare. T'estimo molt i m'agradaria poder fer coses divertides amb tu. I així ho va fer amb el pare. A l'endemà van jugar a futbol i juntes van cridar «Gol!». Van fer tot de giragonses i van cantar Un, deux, trois, plié. i es van comprar un casc per anar a pagar. El seu pare estava molt content de compartir aquell dia amb la seva filla i fer tot de coses que, se suposa, les nenes no poden fer. Van passar els anys i la Caterina es va fent gran. El que més li agradava era escriure contes, històries sobre el mar, sobre la muntanya que es veu des de l'Escala, a l'Empordà. També li agradava escriure sobre la infància, sobre la vida del món rural i sobre la solitud. Però no només volia escriure i guardar les seves històries en el calaix de la seva habitació. Una de les seves il·lusions era guanyar un premi de literatura. Pare, m'agradaria que els meus contes els poguessin llegir tothom. M'agradaria presentar-me a un premi literari i que els meus llibres estiguessin a les llibreries, però tothom em diu que no pot ser. Què puc fer? Ai, Caterina, ja saps que m'agraden molt els teus contes, però la societat encara no està preparada per tractar igual un home que una dona. Però jo vull ser escriptora. Ai, pensem. Pensem. Em sembla que ja tinc una idea. Quina? Podries enviar les teves obres posant el nom d'un home en lloc del teu. Però jo no sóc un home. Seria de moment, seria provisional. Pensa que d'aquesta manera podries publicar els teus contes i més endavant potser podries posar el teu nom. Però això és enganyar. No. Pensa que això és simplement fer servir un pseudònim, un nom diferent. Vols dir un pseudònim? Just a la fusta, un pseudònim. És a dir, posar un nom que no és el teu. En la portada del llibre hi hauria el nom d'un home i tothom pensaria que és un home. Vale, doncs ara he de pensar quin pseudònim m'he de posar. Pensem. Pensem. Ja ho sé. Que sembla Víctor Català. Víctor Català. Sona bé, M'agrada. Fins i tot podria ser el nom d'una escola. Imagina't que un dia alguna escola es digués com el meu pseudònim. Apa, això no serà. Ai, deixeu somiar. Saps què? No li donem més voltes. Agafa un conte teu i envia-lo a una editorial a nom de Víctor Català. A veure què passa. Ara mateix. I sabeu què va passar? Doncs que va enviar algunes de les seves obres a algunes editorials sota el pseudònim de Víctor Català i li van publicar. Durant uns anys, la Caterina no va poder signar les seves obres amb el seu nom real, ja que només podien publicar llibres dels homes. Per això sempre signava com a Víctor Català. I ara que ho penso, qui creieu que ha protagonitzat aquesta història? La Caterina o el Víctor? Molt bé, la Caterina i el Víctor, perquè la Caterina i la Víctor eren la mateixa persona. El més important de tot és que nosaltres podem decidir què volem ser. Nosaltres podem ser persones singulars.
moltes festes per davant i ens veiem el diumenge a la Mani per les dones.